La 38a edició de la Fira Avícola ha tancat amb un número de visitants semblants als de l'any anterior, vora les 75.000 persones. Doncs a nivell d'afluència de públic estem molt contents perquè ens hem mantingut amb el número de visitants habituals. Rondem entre els 75.000 i 80.000 visitants durant tot el cap de setmana a la Fira. Sí que és cert que ahir vam tenir un dia que el clima no va ajudar massa i vam tenir un pic de baixada d'afluència, però en general ens hem recuperat bastant i avui durant tot el dia ha estat la fira plena de gent. La fira és, a més, un motor dinamitzador del comerç i la restauració locals en plena campanya de Nadal. Nosaltres durant la Fira Avícola fem ja algunes campanyes, a part de que ja ha arrencat la campanya de promoció de la compra a l'entorn de Nadal, estem una setmana de Nadal, doncs la Fira Avícola el que fa és que en l'entorn aquest impacte és molt positiu perquè tant la restauració com el comerç es beneficia una mica doncs, de l'afluència de públic. Pel que fa a les més de 90 entitats del Prat que han participat en aquesta edició, han organitzat una quarantena d'activitats que han ajudat a treure públic a la fira. Totes les associacions que han volgut col·laborar, a part de la dinamització que es fa en el propi pavelló de la mostra d'entitats, també estan fent activitats de dinamització a fora dels pavellons, a l'exterior, i la veritat és que qualsevol de les activitats que s'han fet estaven plenes de gent, tothom estava molt content de veure que oferissin, ensenyessin una mica què és el que les activitats aquestes que fan durant tot l'any, de tipus esportiu, de dansa, bé, en realitat és una mica la mostra general i del que conforma tot el teixit associatiu de la ciutat. Enguany, la fira presentava tres novetats. Dues han estat gastronòmiques. Una, el Show Cooking, un taller de cuina en directe on restauradors del Prat han cuinat receptes seves amb pollastre, pota blava i carxofa Prat. I l'altra, l'esmorzar pagès. Dos ous ferrats de pota blava amb carxofa i samfaina. La darrera novetat enguany ha estat a la Fira Comercial, l'estand de Prat Empren, on els guanyadors i finalistes d'aquests guardons han pogut explicar i promocionar el seu projecte empresarial.